L'actualitat municipal i comarcal en Llosa FM. Salutacions, què tal? És el moment de repassar les notícies més destacades d'aquesta setmana en la Llosa de Ranes i comarca. L'Ajuntament de la Llosa de Ranes ha contractat a 8 persones aturades gràcies a una subvenció del Programa de Foment d'Ocupació Agrària del Servei Públic d'Ocupació Estatal, SEPE. La labor d'aquests treballadors permetrà la neteja i condicionament dels camins rurals. L'import de la subvenció és de 33.341 euros. El SEPE subvencionarà els costos salarials totals, inclosa la cotització empresarial a la Seguretat Social per tots els conceptes. La duració del contracte dels 8 peons agrícoles serà per 2 mesos. Els treballs que es faran a la Llosa de Ranes gràcies a aquest programa són de neteja, desbrossament i condicionament de camins rurals. En concret, en les partides denominades La Follo, els Banys de Santana, La Mina, Narencs, Xiprer i Ricards. La Regidoria de Joventut de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes ha organitzat una activitat multiaventura al Barranc d'Agna per a joves de 12 a 30 anys. Aquesta activitat gratuïta s'ha programat per al divendres 26 de juliol. Les places són limitades i només per a empadronats a la Llosa de Ranes. Les inscripcions es poden realitzar a través d'un codi QR que podeu trobar a les xarxes socials i pàgina web de l'Ajuntament. L'eixida des de la Llosa de Ranes serà a les 8 del matí i la tornada al voltant de la 1:30. En l'excursió, els joves podran practicar boig, ràpel, tobogans i més activitats. Per a més informació, podeu posar-vos en contacte a través del correu vertigenaventures@gmail.com o al telèfon 632 180 453. A més, l'Ajuntament té previst una altra activitat gratuïta d'aquest tipus per als joves que es desenvoluparà el 9 d'agost. L'Auditori Mestre Vicent Tortosa va acollir el passat dissabte el concert dedicat als antics músics de la Societat Musical de la Llosa de Ranes. El concert s'inclou en la campanya Excel·lent de la Diputació de València. En aquest concert es va fer un homenatge a la persona que ha estat treballant durant molts anys a l'arxiu de la banda, el senyor Pepe Rodríguez. D'aquesta forma, la Societat Musical vol agrair-li tota la tasca duta a terme i l'ajuda prestada. I seguint amb les notícies d'àmbit musical, l'Escola de Música Miguel Esparza ha obert el seu termini de matrícula. A través de la pàgina web de la Societat Musical es pot descarregar l'imprès de matrícula i deixar-lo a les oficines de l'escola o enviar-lo per correu electrònic a l'adreça emmiguelesparza@gmail.com. Anem amb els esports. La Llosa de Ranes participa en el primer trofeu Mancomunitat en la Costera La Canal de raspall professional. La competició masculina i femenina es disputarà de l'1 al 8 de setembre als trinquets de la Llosa de Ranes, Genovés, Moixent i Canals. L'acte de presentació del trofeu va tindre lloc el passat divendres a Moixent, amb la presència del president de la Mancomunitat de la Costera La Canal, José Luis Gijón, l'alcaldessa de la Llosa de Ranes, Salvi Pardo, l'alcalde de Moixent, Guillermo Jorques, l'alcalde de Canals, Nacho Mira, l'alcalde de Genovés, Pablo Vilar, i la vicepresidenta de la Federació de Pilota Valenciana de Raspall i Rendiment, Susana Serrano, a més del pilotari del Genovés, Tonet 4, i la pilotària de Moixent, Aida. La competició arrencarà l'1 de setembre amb la primera semifinal masculina al Genovés. El dia 3 hi haurà una doble cita a Moixent amb les dues semifinals femenines. El dia 4 de setembre, el trinquet de Canals acollirà la segona semifinal masculina i el diumenge 8 es jugaran al trinquet de la Llosa de Ranes les grans finals d'aquest trofeu. Demà dissabte 20 de juliol, la piscina municipal de la Llosa de Ranes acollirà la Festa de l'Aigua amb inflables aquàtics. Durant la jornada s'han establit 3 torns. El primer serà de 10 a 1, el segon de 1:30 a 4:30 i el tercer de 5 a 8 de la vesprada. El preu és d'1 € i es pot fer la reserva del torn i adquirir l'entrada en la mateixa piscina. Acabem recordant una important cita per a la pròxima setmana. El dimecres 24 de juliol, de 5 a 8:30 de la vesprada, hi haurà donació de sang al Centre de Salut de la Llosa de Ranes.
Els requisits per a poder donar sang són tindre entre 18 i 65 anys, pesar més de 50 quilos i no acudir en dejú. Recordem, el dimecres 24 de juliol, de 5 a 8 i mitja de la vesprada, donació de sang al centre de salut. I fins ací les notícies de la setmana. Salutacions d'Ariadna Huerta. Que passeu bon cap de setmana i molt de compte amb les altes temperatures que s'esperen.